Doncs el primer punt, que és habilitar l'àrea d'emergència tancada, i era una cosa que portàvem en el programa. Esperem que aquest 2026 ja sigui una realitat, ja tenim engegat el que és el disseny i de la manera que anirà. Serà una àrea tancada com a tal, que tindrà tots els contenidors per a totes les fraccions, i estarà tancada tal com diu, és a dir, serà una àrea d'emergència per quan algú realment se'n vagi de viatge o no pugui anar a portar les escombraries o alguna cosa d'aquestes, es facilitarà una targeta o una clau magnètica perquè hi pugui anar. Però sempre això, per necessitats puntuals, no com abans hi havia una àrea d'emergència fora de la deixalleria. Bé, vetllar pel dia a dia de les zones de pagès i zones rurals, amb això volem intentar mantenir molt bé sempre els camins. Aquest any hem fet una inversió d'uns 100.000 euros en camins de pagès i quan vam començar a pensar què podíem fer a part d'arranjar el dia a dia els camins, i vam veure que la Diputació podíem signar un conveni amb Diputació per fer un rec asfàltic. Llavors l'any passat vam signar el conveni i vam fer un tram de rec asfàltic a Llagostera, a la zona de Cedinsa, i aquest any fem un tram més de rec asfàltic des de Can Ziu fins a la Canyera, que per cert havia de començar avui, però degut a la pluja no han pogut començar amb l'asfalt, però que es reprendrà demà si el temps acompanya i si no dilluns. Tenim molts quilòmetres de zona rural, és complicat tenir-ho tot sempre en perfecte estat, però hi posem totes les ganes i els enginys per tot allò que podem sempre fer. Llavors, la connexió d'internet d'alta velocitat, això també ho duíem al programa, era una gran prioritat. Aquí poso que estem al 50%, i ja gairebé jo crec que podríem posar el 70 o el 80. El Narcís, l'alcalde, va contactar a l'inici del nostre mandat amb grans empreses que semblava que t'ho han de donar tot. Doncs no, aquesta gent no et donen res, no volen invertir en res i no volen res que no sigui segur. Llavors vam tenir la gran sort de trobar una empresa, a més llagosterenca, que tenia ganes d'estendre la fibra al nostre poble i a les cases sobretot rurals i disseminades, i bé, ens vam posar d'acord i hem anat una mica de la maneta, els hem cedit un local perquè puguin posar els seus racks i tot el cablejat que necessiten, i de fet ja han començat a estendre, després de signar els convenis i tenir-ho tot a punt, ja han començat a estendre els fils perquè la fibra sigui una realitat en aquestes cases que tant ho demanen. Sí, el següent punt quasi bé el podríem dividir en dos. El primer seria fomentar les mesures d'ús responsable de l'aigua. Això sigui que hem fet diferents campanyes per això, per fomentar ara no me sortirà, perdó, el consum, ara, l'estalvi de l'aigua, perdó. Una de les coses que vam fer va ser fer una parada al mercat, l'àrea de medi ambient, repartint airejadors per això, per l'estalvi de l'aigua. En canvi, l'altre punt, que és el d'ubicar els dipòsits de recollides d'aigües pluvianes, això sí que com vàrem començar vàrem mirar-ho, però realment no hem arribat a fer-ho. Per tant, en aquest punt estaríem al zero. En quant a potenciar les energies renovables, hem començat, ara ja tenim instal·lada la primera comunitat energètica a l'escola La Costària, no està en funcionament, està instal·lada, i aquesta comunitat la cobrirem a la ciutadania. Una part d'aquestes plaques solars aniran al consum per a la gent, és a dir, aquí s'estan fent unes bases per mirar com ho repartim, i l'altra part anirà perquè l'Ajuntament en pugui fer-ne ús per les nostres dependències municipals. També dir-vos que esperem que l'any que ve es pugui ja entrar en funcionament, però ja tenim començat a projectar la següent fase, que seria en el pavelló. En el pavelló crearem també una altra comunitat energètica perquè realment creiem que hi haurà molta gent que es voldrà acollir i, clar, tampoc la capacitat de les plaques no donarien per tant. També dir-vos que el que hem fet ara, que suposo que ho heu vist, en el parc de l'Skate, davant de l'institut, hi ha una pèrgola solar. És una pèrgola com a tal, una zona d'ombreig. Això estava dissenyat perquè dalt d'aquesta pèrgola hi hagués plaques solars. Això realment ens costava molt de diners portar fins allà l'electricitat, no era viable. Llavors el que vàrem demanar va ser partir-ho en dos.
El que és la zona d'ombreig la tenim en el parc de l'Skate, però el que és les plaques solars que haurien d'anar sobre d'aquesta pèrgola estan en la llar d'infants al Carrilet, que així el Carrilet també pot consumir tot el que generen aquestes plaques. Sí, i això també va una mica lligat a les rutes que parlàvem abans, de fet, que us parlava de que entitats i particulars ens han ajudat, són aquestes 10 rutes i aquestes 10 rutes estan pensades, us hem dit que hi havia algunes d'inclusives, i lliguen patrimoni, també s'ha treballat amb l'arxiu, per exemple, el Castell de Montagut, fonts o casetes, amb també zones d'interès natural, com zones humides o rieres. Llavors això, a més, a part d'aquestes rutes, també, això bé, ho hem fet també des de l'àrea de Medi Ambient, amb la Pilar, diferents sortides, per exemple, a visitar amfibis, 2 vegades i també a visitar papallones. Llavors estem també treballant en aquest sector que Medi Ambient també és a part de les bessures i tot això, també intentem fer aquesta feina de mostrar el nostre entorn a la gent tant local com a la que ens visita. Bé, aquí podreu veure que tenim el 100% la creació de la regidoria de benestar animal. Creiem que era una necessitat, realment benestar animal sempre ha penjat de Medi Ambient, però creiem que hi havia la necessitat que hi hagués un vincle més directe amb les associacions, persones voluntàries que vetllen pel benestar dels animals de Llagostera. En aquest cas també hem fet un conveni amb la Fundació Ramon Noguera. Aquest conveni dona visibilitat també a aquestes persones que tenen una discapacitat però que també els serveix poder vetllar pels animals de gat de carrer. En aquest cas vetllen pels gats de la colònia del cementiri. A més, hem aprofitat, com podeu veure a la fotografia, els iglús, els antics contenidors de vidre, per crear refugis de gats de carrer, perquè en els moments de pluja, fred i demés puguin quedar-se aquí refugiats i es puguin alimentar. En aquest cas també hem millorat el servei de recollida d'animals abandonats incrementant les campanyes. En aquest cas ja podríem dir que és el 100%, perquè els darrers mesos hem aprovat per ple l'adhesió al pla de serveis del Consell Comarcal, en aquest cas per la recollida d'animals. Fins ara teníem la policia, fa un any vam començar la contractació d'una empresa de servei de llacer. En aquest cas, amb el Consell Comarcal ens han adherit al pla de serveis, com comentava, per poder tenir la recollida d'aquests animals que queden perduts, abandonats, i a més també contempla la custòdia. Aquests animals que estan en un refugi, en el cas de Girona, també intentem potenciar i recordar que aquests animals no s'han d'abandonar, que aquests animals poden tenir una sortida en adopció. En aquest cas anem fent publicacions per xarxes socials, recordant a la gent que aquell animal està perdut, que està abandonat, si algú el reconeix, intentar trobar-li una llar, si és el cas. En quant a... Bueno, si vols explicar-ho. Aquí hi ha poca cosa a explicar al final, perquè també és el mercat de les 4R. Això ens va venir una entitat que ja s'havia posat en contacte una empresa per tornar a fer aquest mercat. No és ben bé les 4Rs, és un mercat de segona mà. És un mercat que estem fent, tal com ja es veuen a la fotografia, en la zona del carrer d'allà de la deixalleria, que ara no me sortirà el nom, el polígon industrial, sí, però volia dir el nom i no m'ha sortit. Vam començar només per aquell carrer el primer mes i estem tingut que anar ampliant, ara ja inclús estem en el carrer del costat del Bon Preu, i recordar res que es fa el quart diumenge de cada mes i realment de moment és tot un èxit, hi ha llista d'espera per venir perquè realment està funcionant molt bé i esperem que això continuï funcionant. Recordar que els mesos d'agost es va fer un peron perquè feia massa calor i ara estan mirant aviam si també el gener i el febrer també pararan degut a que allà també és molt humit i que fa fred. Sí, aquests dos últims punts que estan anomenats com a horts comunitaris i horts urbans, si us sembla els podem aglutinar tots amunt. Quan vam començar nosaltres a govern, el primer que vam fer sobretot va ser millorar l'accés a peu dels horts comunitaris que tenim actualment, perquè creiem que era una prioritat perquè els usuaris no anessin caminant per la carretera. Per tant, van obrir un camí per la part de darrere amb una porta tancada. Però ara estem treballant en el nou projecte dels nous horts comunitaris, que també aniran lligats amb els horts urbans, i ja està dotat de pressupost i el projecte el començarem a treballar ja de cara al 2026. Dir-vos com a
primícia, això sí que estaran en terreny municipal. La ubicació exacta ara mateix no la tenim controlada, però serà a terreny municipal. Això també suposarà que l'Ajuntament i els veïns i veïnes de Llagostera s'estalviïn uns calés de pagar el lloguer on tenim ara actualment els horts. Gràcies.